Hola a tothom. En aquest vídeo tutorial veurem com penjar documents, fitxers, a la disponibilitat del nostre alumne. Com sempre, el que hem de tenir és l'edició activada per poder fer aquestes tasques i una cosa que jo faré ara és netejar les etiquetes que hem generat. Podem eliminar aquestes etiquetes, per exemple, perquè quedi una miqueta més net. Fixeu-vos que no hi ha cap tipus de problema. Per penjar materials en el Moodle és tan senzill com activar l'edició, donar-li al més i seleccionar activitat o recurs. Ens apareixerà el selector, normalment sempre apareix amb el destacat, podem posar tot, però el que anirem serà a la secció recursos i seleccionarem fitxer. Una vegada ho hem seleccionat, li diem afegir. Posem un nom, per exemple, document que volem afegir. Sempre és obligatori posar un nom. Podem afegir una descripció i fins i tot podem fer que es vegi en la descripció del curs, aquesta descripció. I actualment, com podeu veure, ja tenim aquest selector de fitxers que és molt fàcil d'utilitzar perquè només hem d'arrossegar els elements aquí dintre. En aquesta ocasió, el que farem serà anar a un fitxer que jo tingui per aquí, l'arrossegarem i ja el tindrem. Si nosaltres ens hem equivocat de fitxer o el que sigui, el que podem fer és donar botó dret i fixeu-vos que podem descarregar-lo, eliminar-lo, canviar els drets d'autors o el tipus de llicència i actualitzar. Si tinguéssim múltiples documents, imagineu que jo ara arrossego un altre, fixeu-vos que ara tinc dos, un que és general i un altre dual intensiva. Nosaltres podem seleccionar que aquest fitxer sigui el principal. D'acord? D'aquesta manera puc tenir múltiples documents en un únic recurs, però el que es descarregaran l'alumnat serà aquest. Si m'he equivocat, no hi ha problema. Eliminem i ja ho tenim. Com podeu veure, és molt fàcil d'utilitzar. Anem a pujar un altre fitxer perquè ho veieu. Podem modificar què ha de fer, si es mostra, si es força la baixada, si obre, si apareix en una finestra emergent. Això ja segons el que vosaltres vulgueu. En aquest cas jo posaré forçar la baixada i podem afegir altres restriccions. Una vegada hem acabat de fer aquesta configuració, podem fer clic en Desa i tornar al curs i aquí tindríem el document. Com podeu veure, si jo faig clic en ell, ja s'està forçant la baixada d'aquest document dintre del sistema, com podeu observar. I d'aquesta manera tan senzilla és com puc anar farcint de documents el meu curs Moodle. Us recordo el menú, fixeu-vos que ara ja apareix aquest recurs nou, que és l'exemple de document, per tal de poder-me adreçar a ell. Això és tot. Fins la propera.